Anem a conèixer projectes liderats per persones d'altres orígens. En aquest cas, valentes i acompanyades, avui estem amb Laia Sima. Hola, bon dia. Bon dia. Primera pregunta, com va néixer el vostre projecte i amb quins objectius? Doncs el nostre projecte va néixer fa gairebé 10 anys, arrel de que es detectés la necessitat de treballar el matrimoni forçat perquè no es coneixia, no? Arrel del coneixement de noies com jo i altres companyes que vam passar per aquesta realitat sense tenir cap mena de suport i sense tenir cap xarxa ni entitats ni persones que ho treballessin ni que ho coneguessin, es va detectar que era una realitat que s'havia de donar a conèixer i posar-hi recursos per poder ajudar les noies que ho estaven patint. Quantes persones formen part del vostre projecte? Som unes 20 persones entre l'equip tècnic, la junta i els voluntaris. Quantes n'hi ha d'altres orígens? Un tant per cent exactament no te'l puc donar, però vull dir que hi ha diversitat, no? Evidentment per la temàtica que treballem. Segons l'enquesta de la XES, només el 4% de les persones sòcies d'entitats de l'economia social i solidària són d'origen extracomunitari i només el 2% són persones racialitzades. A què creus que es deu aquest percentatge tan baix? Jo m'imagino que deuen ser diferents factors. El tema de la regularització, poder també un tema de coneixement, no? Que les persones no coneguin que existeixen aquestes xarxes i poder hi hauria de donar algunes voltes, no? I saber realment com funcionen,